Sí, sóc un gran apassionat de Sant Jordi. M'encanta aquesta diada. I és per això que t'he preparat un nou material del dia de Sant Jordi. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Doncs com et deia, m'agrada tant Sant Jordi que t'he preparat un nou material. Aquest material estarà dedicat a les operacions i com a través de sèries. T'he plantejat 4 sèries contextualitzades en Sant Jordi que t'aniran de luxe estiguis al nivell educatiu que estiguis, en el cas dels mestres, i en el cas de, si m'està veient un pare o una mare, doncs el nivell educatiu que està cursant el teu fill o filla. I per què dic això? Perquè cadascuna de les sèries te la dono en forma de plantilla, com en aquest cas, que no hi ha cap número escrit, i en forma de proposta meva. Jo actualment estic a cicle mitjà, però sempre, com he dit abans, te la dono en format plantilla en 8 perquè la puguis imprimir i adaptar al nivell educatiu que estàs actualment. Cada sèrie té una consigna i la consigna sempre la canvio perquè l'alumne llegeixi l'enunciat. En aquest cas, diu, amb quin drac lluitarà en Sant Jordi? Lluitarà amb el drac que tingui el resultat més gran. En aquest cas és el més gran. Però ja veureu que a la nova sèrie, que continua amb el format de primer et dono la plantilla perquè te la puguis imprimir i adaptar-te al teu gust, la consigna ara canvia i ja no viu la princesa en el castell que té el resultat més gran, sinó en el que té el resultat més petit. És una manera de sempre com obligar l'alumne que llegeixi l'anunciat, no? I, com podeu veure amb la consigna, està contextualitzada amb Sant Jordi. En quin castell viu la princesa? Doncs hem de fer les sèries i a veure quin d'aquests 3 castells hi viu. La tercera sèrie, exactament igual. Primer de tot la plantilla en blanc i després la meva proposta. Quina rosa li regalarà Sant Jordi a la princesa? Li regalarà la rosa que tingui el resultat intermig. He tornat a canviar la consigna. Encercla'l. Ara és l'intermig. Plantilla en blanc, proposta meva. I la quarta passa exactament igual. Qui va ser el primer animal del regne en ser devorat pel drac? Serà l'animal que tingui el resultat més gran. Aquí teniu la plantilla per fer les vostres sèries i aquí teniu la meva proposta, que com he dit abans està pensada per cicle mitjà, perquè és el curs que estic actualment. Si hagués estat a superior, doncs hagués sigut una plantilla pensada per superior. Bé, aquest material us el podeu descarregar de forma gratuïta i ara us vaig ensenyar com es fa, perquè és una pregunta que em feu molt habitualment. Per descarregar el material, primer de tot heu d'estar veient el vídeo dins de YouTube. Vaig a provar amb aquest vídeo, d'acord? Primer clico en ell i veieu que sota on hi ha la descripció del vídeo hi ha un petit text que jo acostumo a escriure? Doncs aquí teniu l'enllaç. En aquest cas serà l'enllaç d'aquest material de poesia de Sant Jordi, que si el cliquem em portarà directament al dossier i el podré descarregar aquí. I ja està, ja és meu. Doncs si us ha agradat el meu material o si us agraden els meus materials, jo només demano que feu difusió entre coneguts, entre amics, etc. I seguiu-me a les meves xarxes socials. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.